Hola, què tal? Aprofitant que estem a la primavera, avui us vull portar una proposta amb els altres protagonistes de la primavera. Són les flors, però també tenim els insectes. Aquí tenim una abella, una marieta, una formiga i una aranya. Per fer-los només necessitem taps de suro, que els tallarem en discos, pintura. Per fer l'aranya i la formiga jo he fet servir filferro, però podeu fer servir escuradents o cola. Només que per les potes, amb escuradents la criatura és potser millor. I els detallets els he fet amb un rotulador negre. I direu, i què podem fer amb aquests bitxos? Doncs depenent de l'edat. Amb els més petits i les més petites de casa, simplement jugar amb això, ja tenen un altre material nou amb el que poder jugar, material reciclat que realment si pinten la base i vosaltres feu els detalls, és un material que poden participar moltíssim fent-lo. I jo, per exemple, m'he fet un 3 en ratlla. Seguint aquesta mateixa dinàmica, si en lloc de reciclar solament els taps de suro reciclem també les xapes, podem crear-nos diferents pins. Per fer-lo necessitarem el mateix, el tap de suro, pintarem la xapa i després amb una mica de silicona enganxarem el suro a la xapa i l'imperdible al suro. Espero que us hagi agradat. Fins un altre dia.